G i la Q, l'apartat que us deia, de la I o la U més la A, E, O, que no forma diftong, que forma aïllat, només forma diftong quan apareix la G. Una altra cosa important, que no sé si ho acaba de dir en els vostres apunts o no, però per exemple, si us posen un dic com a exemple, d'acord? Si us posen un exercici en 3 paraules, per exemple. I la pregunta és, el A, el B i el C. La pregunta és, quina d'aquestes 3 paraules no tenim diftong? La UE no forma diftong. En quina d'aquestes 3 paraules, en queviures, qüestió i següent, la UE, el segment UE, no és diftong. UE. Quina? Per què? Perquè és una vocal consonant. Tu la pronuncies? Esta O la pronuncies? No. És com si fos un muda, no tenim U. Ahí ve el diftong. Perquè és consonàntica. Sí, consonàntica. D'acord? Us ho dic perquè algunes vegades, sí que algunes vegades he vist algun exercici tipus així, i te quedes mirant i dius igual us ho pot fer altres paraules, però recordeu-se que la U, per a que siga UE o UI, que siga, per a que siga diftong ha de sonar. Si no sona és muda, perquè no hi ha diftong. Sí? Després d'això. Teniu algun dubte sobre els apunts? Si us ho oblidat? No? La síl·laba, és una síl·laba o seran dos, la síl·laba és cada cop de veu que trobem és una paraula, i sabeu que hi ha síl·laba àtona, la síl·laba tònica. La síl·laba tònica és aquella que pronunciem en un to de veu més elevat,